I ara, amb tots vosaltres, el McLaren. Hola! Bona tarda, senyor alcaldessa. Entre vostè i jo, això ha quedat una mica fotrem. Sí, no, aquest any, jo no sé els altres anys que heu fet, però heu contractat qualitat. Si m'ho deixes fer la meva manera, d'acord? Vinga, punxa, va, comencem, coi. Senyores i senyors, anem a rebre, com es mereix, amb un fort aplaudiment, el mag més gran de Catalunya. Què dic de Catalunya? De tot el punyetero planeta! Veïns i veïnes de l'Hospitalet, prepareu-vos perquè en breus segons farà la seva estel·lar aparició el majestuós pregoner de les nostres festes de primavera. L'inigualable, l'inimitable, l'irrepetible, l'indestructible, l'increïble, l'imprescindible. I acabo perquè ja se'ns han exaurit les is. Amb tots vosaltres, el McLari! Habemus Papam! No em direu que això no queda d'una altra manera, eh? Què tal, alcaldessa? Moltes gràcies, gràcies per convidar-me. Estic molt content de ser aquí i m'he preparat un pregó que, si us ve de gust, us el llegeixo. Sí? Doncs treu la música, que vull que estigui molt atents. Diu així: pregó de festa major, és el títol. Amics i amigues de l'Hospitalet de Llobregat. Queda bé així, per començar. Si alguna cosa vostè veu que no vaig bé, vostè m'ho diu, eh? Amics i amigues de l'Hospitalet de Llobregat, em dic Lari i sóc mag, com els ordinadors aquells de la pometa que teniu als pisos. Com haureu deduït els més llestos o els que simplement heu llegit el programa de festes, sóc aquí per fer el pregó. Potser els més joves us preguntareu: i què és un pregó? Doncs és el mateix rotllo que fot un polític, però explicat per un famós graciós que simplement ve, es fa la foto, llegeix uns papers, cobra maletins plens de milions i marxa cap a casa. Crec que és xulo? No. L'any passat encara, aquest any no hi ha maletins ni hi ha res. No hi ha ni sobres, xato. Ara, que si voleu que us sigui sincer, a mi això dels pregons em fa respecte. Jo, endevinar cartes o fer desaparèixer gent, quan vulgueu. Però fer pregons és complicat, perquè bàsicament has de dir quatre dades sobre la ciutat o poble en qüestió. Total, que es vegi que estàs molt compromès amb les festes d'allí. Jo pensava que n'hi havia prou amb arribar puntual i ben afaitat, però avui en dia amb el GPS no té molt mèrit, tampoc. Llavors vaig arribar a una conclusió. Dic: mira, buscaré a Wikipedia quatre detallets sobre l'Hospitalet de Llobregat i així es quedaran tots ben emocionats. Però el meu veí m'ha pillat que li robo la connexió d'internet i ara m'apaga el mòdem quan em deu entrar per la porta. Bé, ara que ben mirat, què us puc explicar de l'Hospitalet que no sapigueu? Si us dic coses del domini públic, pensareu: aquest només es fixa en dos tòpics subats. I si comento alguna anècdota que només coneixen tres iaios, pensareu: aquest ha vingut a fer un pregó o un debat del Canal 33. Aquests que tothom diu que mira, però que no els mira ningú, saps? L'altra manera...